a tothom, si vulgui aprendre història i tot això, els recomanaria que vinessin aquí. A mi m'ha agradat molt que estan explicant coses del passat, els minedes que eren... Trobo molt bonic totes les restes que hem vist avui. M'ha agradat molt perquè he vist coses que no havia vist mai i el que m'ha agradat més ha sigut el cementiri. A mi m'ha encantat tot, també m'agrada molt les cinemàtiques com s'han fet, l'animació i tot, però m'agrada molt la quantitat d'objectes que han pogut trobar en tan poc lloc i han pogut trobar molta informació i m'agrada això. Hem vingut a l'Esquerda amb la nostra escola, jo soc mestre, i trobo com és una font d'informació importantíssima, tot el que s'explica, tot el que es troba aquí, i que realment complementa satisfactòriament el que nosaltres volem fer arribar als alumnes. Jo animo a la resta de les escoles també que pugueu venir aquí a l'Esquerda, que és un lloc ideal. Veniu a l'Esquerda!